Hola, nois i noies! Avui vaig a fer el meu primer Booktuber. Em dic Martina i tinc 10 anys. Ara sí, comencem. El llibre que us vinc a presentar es diu I tu, què fas contra el canvi climàtic? I l'ha escrit en Joan Olivares. Al llibre podeu trobar idees per frenar el canvi climàtic, però comencem per al principi. Aquest és en Valeri, que va a la classe amb la seva millor amiga, l'Elvira. El Valeri viu amb la seva àvia, la Balbina, que en sap molt del canvi climàtic. Un dia van a l'escola i la profe els diu que hauran de fer un treball sobre el canvi climàtic per parelles. I com no, en Valeri escull a l'Elvira. Junts aprendran moltes coses sobre el canvi climàtic. Això sí, hi ha moltes coses que no us he explicat d'aquest llibre que són molt interessants. El que més m'ha agradat és que et posa al dia llegint i que t'explica una cosa real. A més, és molt interessant. En resum, que m'ha agradat molt el llibre. Espero que us hagi agradat i ens veiem en el proper Booktuber. Adeu!